Hello, good morning, world, the group of UFO of the school Anderson. We are Sam, Neil, Paul, Bernat and Mijiver. We are on the present UR project about New York. The aim of this project is to give an overview of the city. We hope you enjoy it. Where is New York City located? New York City is located on the northeast coast of the USA. There are five boroughs: Manhattan, Brooklyn, the Bronx, Queens, and Staten Island. Now we're going to talk about the currency. The currency of New York is the official currency of the United States, the dollar. It is divided into 100 small cent units. The language. Main language are used. The most common language is English. Spanish is the second most common language in the country and is spoken by approximately 35 million people. JFK Airport. JFK Airport is a major international airport located near Sutherland Park in the borough of Queens in New York City. It is the busiest international airport located near Sutherland Park in the borough of Queens in New York City. Now we are going to talk about the main attractions. The first one is Central Park. Central Park is an urban park in Manhattan. It is the most visited urban park in the United States, with 40 million visitors in 2013 and one of the most filmed locations in the world. Broadway. Broadway is one of the most popular attractions in Manhattan. There are 41 professional theaters where you can enjoy fun dances like Phantom of the Opera, Aladdin, Cats, Billy Elliot, a good way for practicing. Statue of Liberty and Battery Park. Statue of Liberty is a colossal sculpture in Liberty Island in New York Harbor. The statue is a gift from French people to USA people, and it means Libertas the Roman goodies. Brooklyn Bridge. The Brooklyn Bridge is a heavy cable suspension bridge in New York City. This one is the oldest bridge in the United States, complete in 1883. The Grand Central. The Grand Central, GCT, also referred to as Grand Central, is a commuter rapid transit and former intercity railroad at 42nd Street, Park Avenue in Midtown Manhattan. Empire State Building. The Empire State Building is a skyscraper located on 5th Avenue between Western Streets in Midtown Manhattan. Its name is derived from New York, the Empire State. Times Square. Times Square is one of the world's busiest pedestrian areas, the hub of the Broadway Theater and a major entertainment world's industry. Now we're going to talk about typical sports, baseball. Baseball is one of the national sports in New York. In New York, there are two teams, New York Yankees, everyone knows it, and New York Mets. Why is New York City called the Big Apple? The Big Apple is a nickname of New York City. There are team of the city, New York Knicks. The New York Knickerbockers compete in the National Basketball Association, NBA, as a member club. The music of New York is an important and diverse field in the world of the music. It has long been thriving at home at popular genres such as rock, jazz, and the blues.
The September 11 attacks. The September 11 attacks were for terrorist attacks that are happening at the same time. They were by the Islamic terrorist group Al-Qaeda. They attacked the United States in New York City. The National September 11 Memorial and Museum commemorate the September 11, 2001 attacks which killed 2,977 victims and the World Trade Center bombing in 1993. Why is New York City called the Big Apple? The Big Apple is the nickname of the New York City. It was first popularized in the 1920s by John Jay Fitzgerald, the sports writer of the New York Morning Telegraph. Donald John Trump. Donald John Trump is an American businessman, television personality, politician, and the 45th president of the United States. He won the general elections in 9 of November in a surprise victory. Thanks for your attention. We hope you enjoy it. Hola, bon dia. Nosaltres som un petit grup de l'escola Andersen de Vic i som l'Oriol, l'Abril, la Fiona i jo, l'Irene. I us venim a presentar l'evolució de l'univers al llarg del temps. Què és l'univers i quins elements el formen? L'univers és tot sense excepcions. Matèria, espai, temps i tot el que existeix. Nebuloses, planetes, galàxies i tot el que hi trobem. Aquí podeu veure una foto de l'univers. Com va començar a crear-se l'univers? Teoria del Big Bang. L'univers es va crear fa 13.500 milions d'anys aproximadament. A l'espai hi havia tota la matèria concentrada en un punt molt petit, fins que va explotar i es va dispersar per tot l'univers, creant les primeres galàxies i els primers estels. I ara parlarem dels principals científics que van fer teories sobre l'univers. Albert Einstein va ser el científic més important del segle XX. Va fer moltes aportacions sobre les bases de la física. L'any 1915 va presentar la teoria general de la relativitat i amb ella va néixer la cosmologia. Stephen Hawking és un físic de 75 anys que des de molt jove es va interessar pel coneixement de la cosmologia. Va mostrar que la teoria general de la relativitat d'Einstein implica que l'espai i el temps han de tenir un principi en el Big Bang i un final dins de forats negres. El sistema solar. El nostre sistema solar està format per 8 planetes diferents, de més a prop a més lluny del Sol, de la següent manera. Mercuri, Venus, Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà i Neptú. El Sol. El Sol és un estel situat al centre del sistema solar i que es va formar fa 4.500 milions d'anys més o menys. La Terra i tots els altres planetes del sistema solar orbiten al seu voltant. L'energia del Sol és la principal font d'energia de la vida. Què és una estrella? Una estrella és una enorme esfera de gas que es produeix la seva pròpia llum i aquest procés s'anomena fusió nuclear. La fusió nuclear desprèn molta calor i molta brillantor. Les estrelles tenen diferents colors i mides. I el Sol, la nostra estrella, és d'un color groguenc de mida mitjana. Quines estrelles són més grans que el Sol? El Sol és l'estrella del sistema solar. És molt petita, 1.300 vegades més petita, com per exemple Arcturus. Classificació de les estrelles. Les estrelles són de diferents colors mitjançant de la seva temperatura superficial. Les de color vermell són molt fredes i les de color blau molt més calentes. El Sol, la nostra estrella, és de la seva temperatura superficial és d'uns 5.700 graus Kelvin.
Què és una constel·lació? Una constel·lació és un conjunt d'estels o estrelles que no tenen cap relació entre ells i que formen un dibuix imaginari, com per exemple l'Ossa Major, l'Ossa Menor, Orió... Diuen que les constel·lacions les van inventar els grecs. Què és un forat negre? En astronomia, un forat negre és una concentració de matèria d'altíssima densitat. El terme forat negre no s'ha d'entendre com a forat, sinó com el temps usual, del qual no pot sortir ni tan sols la llum. Per això se'ls anomena negres. La Terra. La Terra és el tercer planeta en distància respecte al Sol, el més dens i el cinquè a mida dels vuit planetes del sistema solar. És també el més gran dels quatre planetes terrestres del sistema solar. De vegades s'anomena món o planeta blau. És perquè tres quartes parts de la Terra és aigua. Júpiter és el planeta més gran del sistema solar i té molta més matèria que els altres planetes junts. El seu volum és mil vegades el de la Terra. I és de diferents colors. El planeta més petit del sistema solar és Júpiter. Ai, Mercuri. I és el més proper al Sol. Mercuri dona una volta al Sol cada 88 dies. I és molt semblant a la Lluna. Els símbols dels planetes. Els símbols astrològics són imatges sodes per designar objectes rellevants, com per exemple la Terra, la Lluna, Sol, el Sol, Mart, Júpiter, Saturn, Venus... Què és un satèl·lit? Un satèl·lit és un cos celeste que gira al voltant d'un altre, especialment d'un planeta, i que generalment és molt més petit en el planeta que hi gira, com per exemple la Lluna i la Terra. Les fases de la Lluna. La fase lunar explica una part de la Lluna il·luminada per el Sol, tal com es veu des de la Terra. Les fases de la Lluna canvien cíclicament, o sigui que cada 28 dies torna a començar, des de la Lluna nova, que no es veu res. Quart creixent, quan es veu una part de la Lluna. Lluna plena, quan es veu absolutament tot, i quart minvant, quan es torna a veure una part de la Lluna. Què és la marea? La màxima elevació del mar, o sigui la marea alta, s'aconsegueix quan la distància de la Lluna i l'oceà és mínima. Gràcies per la vostra atenció. Esperem que us hagi agradat.